Molt bon dia a tots i totes. Avui fem aquesta roda de premsa de la campanya municipal LGTBI Juntes fem millor paella. Com tots sabeu, el dia 28 de juny se celebra a tot el món el Dia de l'Orgull LGTBI i per a reivindicar, aquesta llibertat de qualsevol persona a expressar lliurement la seva orientació sexual o la seva identitat de gènere. Aleshores, en aquesta línia de celebració d'aquest Dia de l'Orgull, l'Ajuntament volia preparar tota una sèrie de mesures per a recolzar aquest aspecte de l'acció municipal de cara al col·lectiu LGTBI. La primera és aquesta campanya que avui presentem, que és Juntes fem millor paella, en un sentit absolutament integrador. Volem dir que ningú sobra a la nostra societat. En aquesta reflexió sobre a voltes el debat sobre els ingredients de la paella, hem volgut d'alguna forma fer una campanya cridanera, una campanya que la gent pugui veure el lema i preguntar-se un poc què hi ha darrere d'aquesta campanya. I és precisament aquest missatge, ja diem, integrador de remarcar que ningú sobra a la nostra societat, que tot el món és lliure de viure la seva vida afectivo-sexual i d'identitat de gènere com la persona decidisca i que, per tant, en aquest sentit, insistim en el lema, Juntes fem millor paella. Aquesta campanya implicarà, per suposat, cartells i lones per a poder donar visibilitat a tota la campanya. També s'inclouran en els autobusos urbans, en els autobusos que van a València, les lones habituals també a l'alcaldia i a la tinença de l'alcaldia, com no podria ser d'una altra forma. I també aprofitarem en aquesta línia de visibilització tot el mes per a anar pujant a poc contingut a les xarxes socials relacionats amb el col·lectiu LGTBI, en recomanacions de llibres, de pel·lícules, de diferents aspectes culturals que puguen resultar d'interès a les persones que segueixen a l'àrea d'igualtat. A banda d'aquesta campanya potent, n'hi ha tota una sèrie de mesures de recolzament pensades específicament per al col·lectiu LGTBI que avui anunciem i que anirem desenvolupant al llarg dels propers mesos. En primer lloc, s'inclourà un mòdul formatiu d'atenció a la diversitat sexual dins del nostre programa de prevenció de les violències masclistes que es du a terme en els centres educatius. I a part d'igualtat s'incorporarà ara també en els centres educatius. A més, havien detectat que hi havia un increment per part de ciutadans i ciutadanes de Sagunt de l'ús del servei de l'oficina Orienta de la Generalitat, que és una oficina precisament pensada per a donar recolzament al col·lectiu LGTBI i també pensat un poc en millorar la inserció laboral d'aquest col·lectiu. I com que existia aquesta demanda per part de la ciutadania, volem proposar una oficina física en el futur casal jove de Sagunt, de forma que totes les persones LGTBI de la nostra ciutat que necessiten aquesta ajuda especial puguen acudir a un lloc físic, no tinguin que desplaçar-se a València o que contactar per mètodes telemàtics i tinguin així un punt de referència al qual poder acudir. També hem dissenyat tota una sèrie d'activitats pensades per als CIEs, per als instituts, com jocs i audiovisuals per a intentar també formar a les noves generacions en aquesta llibertat afectivo-sexual. I dins de tot aquest programa també d'actes, el 23 de juny a les 7 de la vesprada tindrà lloc la presentació i col·loqui de maternitats queer a càrrec de Gràcia Trujillo i Eva Abril, on coneixerem testimonis de dones lesbianes, trans, bisexuals i queer que han experimentat la maternitat. Fer aquesta visibilització d'altres formes de maternitat és essencial per obrir nous models que siguin referència per a les noves generacions, assolint així un poquet més d'igualtat a la nostra societat. Aquesta activitat serà online i és necessari que la gent s'inscriva prèviament. Per això la inscripció serà en l'email inscripcionsdona@aitosagunto.es. Repetisc, inscripcionsdona@aitosagunto.es. Totes aquestes activitats estan finançades per la xarxa d'Igualtat de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives de la Generalitat Valenciana. I vull remarcar que és un programa i un esforç especialment important, donat que a l'Ajuntament de Sagunt no s'havia fet fins ara una campanya tan potent de cara al mes de l'orgull, sempre s'havia celebrat d'alguna forma, però era important que també des d'aquest àmbit municipal s'espentara per a fer polítiques actives de cara a la ciutadania LGTBI. Així que en
amb això obrim un nou camí que anem a continuar durant els propers anys de polítiques LGTBI que considerem que és imprescindible per a que tot el món es senta representat i que sàpiguen que l'Ajuntament de Sagunt també està així per al col·lectiu LGTBI en cas de que necessiten qualsevol tipus d'ajuda. I això torna a cosa. I ara, si teniu qualsevol pregunta, jo no tinc la tablet, Raül. No, jo la tinc jo. No, no, cap pregunta. Doncs donem un minutet i si no, donem per conclosa la roda de premsa. Que si n'hi ha preguntes. De totes formes, als mitjans de comunicació els enviarem tota aquesta informació, se farà una nota de premsa per part de l'Ajuntament arreplegant tota aquesta informació perquè tot el món estigui informat. Algo que una pregunta demostrativa que son de presupuesto de la campaña. Claro. Algunes de les mesures que hem especificat estan fores de lo que és la campanya en si. La campanya estaríem parlant del voltant d'uns 7.000 euros. Que, com hem dit abans, està finançat per la xarxa d'Igualtat de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives de la Generalitat Valenciana. Doncs moltes gràcies a tots i totes i continuem defensant el col·lectiu LGTBI i animar a tot el món a celebrar aquest dia amb molta alegria, que és el que volem tots i totes. Gràcies.